I avui la consellera de Benestar Social s'ha sotmès a una entrevista gens convencional. Asunción Sánchez ha participat en el programa de ràdio que habitualment emeten els ancians de la residència i centre de dia de Pussol. Estos locutors sèniors li han transmès les seues preocupacions i ells han atès les explicacions que la consellera els ha donat al voltant de les actuacions que s'estan portant a terme enfocades sobretot a la creació d'entorns que fomenten la participació i l'autonomia dels majors als centres de residencials.